Barcelona és la seu de l'IoT Solutions World Congress, el primer congrés internacional dedicat a la Internet de les coses. Aquest fenomen tecnològic pretén canviar la forma de fer negocis i millorar el benestar de les persones aprofitant les noves tecnologies. Hi participen prop de 90 empreses expositores d'arreu del món, des de grans del sector fins a empreses emergents. No tenim només aquí la delegació espanyola o l'oficina espanyola d'aquestes empreses, sinó que tenim en cada un d'ells el headquarter on es prenen decisions estratègiques del sector IoT. No? Llavors, això era molt rellevant aconseguir aquesta presència del sector internacional per posicionar-nos com a referent internacional d'IoT. Al Congrés també participen 15 pimes catalanes que ja han començat a establir sinergies i que exposen els seus projectes més innovadors a través de l'estand de Barcelona Activa. Que totes les empreses grosses i tots aquests gurús que coneixen d'aquesta tecnologia puguin vindre aquí i conèixer també el que nosaltres oferim com a ciutat des del punt de vista d'empreses tecnològiques. Entre els projectes d'aquestes empreses hi ha aplicacions desenvolupades per a la reducció de la despesa energètica, l'anàlisi i la millora de la mobilitat i la gestió de residus o la gestió de la cadena de fred. Quan tu vols bellugar un producte de A a B amb temperatura controlada, el nostre dispositiu el fiques dintre de l'embalatge i el que fa és connectar-se a l'Internet de les coses online i t'avisa en el moment que la cadena de fred es trenca, és a dir, ha trencat els límits. El que també podem controlar, com un altre dispositiu qualsevol, són aquestes ulleres. I el que fem és ajudar els tècnics de camp a fer reparacions d'una forma més eficient i més ràpida i evitant desplaçaments de tècnics de nivell 2 o nivell 3. Barcelona Activa, a més, també hi presenta els serveis del Parc Tecnològic, el primer espai municipal per al suport al prototipatge industrial.